Fa pocs minuts que Cap de Pere té nou bala després de mesos de negociacions i incertesa. Aquest era el moment en què Josep Gallego ha rebut la vara de mans del seu antecessor, el socialista Bartomeu Alsina. El canvi està possible després que el partit de Gallego, UKPM, arribés a un acord amb les dues regidores d'Esquerra Unida als Verds. El canvi de bala no modificarà l'estructura de l'equip de govern, només es faran petites modificacions puntuals i serà una continuació del pacte de governabilitat signat a principi de la legislatura.